Avui, a l'Aula LH, parlarem de les cooperatives escolars. Conversarem amb professors i alumnes de l'Escola Bernat Desclot i de l'Institut Europa per saber com estan desenvolupant la cooperativa i quins productes volen produir. Benvinguts a Aula LH. Ja fa 8 anys que un seguit de centres de primària de la ciutat formen part d'un programa de cooperatives escolars. Durant el curs aprenen com funcionen aquest tipus d'organitzacions posant en marxa una. Pensen el seu nom, el seu logo, dissenyen els productes, els desenvolupen i finalment els venen. Es tracta d'un programa supramunicipal que vol fomentar l'emprenedoria. Enguany són 10 escoles de primària les que formen part d'aquest projecte de cultura emprenedora a l'escola. D'altra banda, des de fa 5 anys, alguns instituts també s'han apuntat a un programa similar, el projecte Empresa Jove Europa. I aquest curs ja són 5 centres els que hi participen. Avui tenim amb nosaltres a membres de 2 centres que treballen al programa de cooperatives, la Blanca Gómez i la Ana Carolina Márquez de l'Institut Europa i l'Alfons Anglès, el David Casanyes i la Judit González de l'Escola Bernat Desclot. Benvinguts als 5. Avui tenim molta gent amb nosaltres. Gràcies a tots per venir. Començarem amb l'Escola Bernat Desclot. Alfons, explica'ns una mica què és això del projecte cooperativa, com el porteu a terme? Doncs el projecte de la cooperativa ens arriba a l'escola l'oportunitat de començar aquest projecte i el duem a terme amb els alumnes de 6è de primària de l'escola. Tu ets tutor de 6è? Sí. I com ho porteu? Que és una assignatura? És un projecte durant tot el curs? És un projecte transversal que abarca totes les àrees, des de català, mates, medi, totes les àrees del currículum i el treballem durant tot el curs. Com ho treballeu? Feu grups? És diferent que fer una altra assignatura, que fer, per exemple, català? Com es treballa a la classe? És diferent perquè tothom té un càrrec, tothom té una responsabilitat. Treballem molts de valors, sobretot, també, i hi ha moments que, depenent del pas on estem, treballem amb assemblees, es reuneixen i decideixen junts les coses, com hi ha altres moments que treballen en grups, com és el moment de confeccionar els productes que vendran al mercat. Els prototips i això. Perquè la idea és que funcionen com si fos una cooperativa de veritat. Una cooperativa de veritat. Des de l'inici, en el moment que comencen a ser els socis de la cooperativa, formant un equip directiu dels diferents departaments i després escolleixen un nom per la cooperativa, dissenyen un logo, fins fan les actes, redacten uns estatuts, oficialitzen la cooperativa anant amb l'Ajuntament perquè sigui tot legalitzat i fins al final, que després de tot el procés és quan ja venen els productes i tenen els beneficis. La Judit i el David eren alumnes de 6è, eren alumnes teus el curs passat, ara ja estan fent primer d'ESO, i ells el curs passat van fer tot aquest procés de la cooperativa. Judit, explica'ns una mica així en detall tots els passos de com va anar. A veure, al principi el que vam fer és decidir quin càrrec anava a fer cada persona, perquè així ens podíem dividir millor, i després de fer això vam començar a redactar actes de cada cosa que fèiem. Després vam fer el nom de la cooperativa i el seu logo. Com es deia la vostra cooperativa? Bernativa. Bernativa, de Bernat, Bernativa. Sí. I el logo era un món i amb diferents colors. I després vam fer cadascú a casa nostra el logo el producte que volíem fer nosaltres, i el vam presentar a la classe i vam fer votacions perquè sigués just. I després, tots junts, vam començar a fer-los i va estar molt xulo fer-los perquè era una cosa molt important, i després vam acabar venent-los tots i va estar molt divertit. Tu eres la presidenta de la cooperativa. Sí, era la presidenta. Eres la que més manaves, Judit, o et feien cas els teus companys? N'hi havia moments que sí, uns altres era una bogeria, però tenia ajuda també dels secretaris i dels tresorers i anàvem tots junts. El David, tu eres tresorer. Sí. Quin era? Què havia de fer el tresorer? El tresorer era l'encarregat de controlar qualsevol número, tant sigui el dels diners com el de membres del grup
va estar molt bé ser tresorer. Van haver moments en què sent tresorer era una cosa bastant Complicada? complicada, però altres en els que era molt fàcil o directament no havies de fer absolutament res. Llavors era una mica avorrit també, David. Expliqueu-ne quin producte vau desenvolupar, és a dir, portàveu idees i llavors vau arribar allà, ho vau posar en comú i què vau decidir de fabricar? Una cosa va ser un punt de llibre, Sí? una altra una caixa per posar les arracades, els collars i... Què més? Un altre era un portallapis en forma de monstre. Un altre va ser uns imants de nevera. I va haver un posagots fet amb de taps de suro. suro. I tot això ho fabricàveu a classe? Sí. És a dir, que a més de practicar el català quan feien les actes, els números, com deia el David, doncs, de sumar preus i guanys, a més fèieu manualitats. Sí, que era molt divertit. Us van sortir bé, aquestes manualitats? A veure, va ser una mica complicat, però al final ho vam aconseguir, perquè si no... Bastant bé. A banda, després també feien un control de qualitat. Miraven a veure quins havien sortit millor, quins no, quins podien modificar. Millorar-ho. Llavors, David, s'establia un preu en aquests productes. Sí. I aquests preus, després el dia del mercat, es venia en aquest preu, no? Sí. El preu suposo que havia de servir per pagar el material, però també per tenir uns guanys. És així? Això ho calculaves tu, David? M'ho calculava jo i altres dues persones que van veure que vam mirar quan valia en total tots els materials, més alguns diners extra per el treball. Després ho vam posar en comú i vam acabar decidint quin era el preu. I després vau fer un mercat i vau vendre tots aquests productes. I vau obtenir molts guanys? Sí, bueno, en total de tot, on teníem que donar i el que ens teníem que quedar va estar bé, perquè vam aconseguir fer una excursió, van ser uns quants guanys, perquè érem 25 i... El David sap quants guanys vau tenir. Sí. Quants guanys? Vam Quins diners? tindre aproximadament uns 200 euros. Sí. I llavors vau fer una excursió, però també em sembla que hi ha una part dels diners que decidiu que ho adreceu a una ONG. Una ONG, una acció social d'aquestes. I ells van proposar-ne cadascú una i després vam decidir a qui donaríem els diners, un tant per cent dels diners dels beneficis. I amb els altres beneficis, el que has dit, la sortida i que poguéssim retornar els diners. Quina ONG va ser? Us en recordeu? Va ser UNICEF. Sí. I de tot això, de tot aquest procés, què és el que va ser més difícil? No és que sí és difícil, sinó que posar-nos tots d'acord amb el que fer era el més complicat, perquè tots teníem diferents... punts de vista. Sí, però al final, com érem una classe i portàvem junts, doncs al final ho aconseguíem. I sobretot els productes, perquè... Fer els productes era el més difícil, i fer els productes que passessin el control de qualitat, a més, clar, no? Doncs vosaltres sou un exemple d'aquestes cooperatives de primària, però el programa també té una part de secundària, i la Blanca i l'Anna ens parlaran d'aquest projecte perquè vosaltres ho feu des del principi a l'Institut Europa. Blanca, com es planteja la secundària? A la secundària és una mica diferent perquè està ficada, hi ha una assignatura a quart de l'ESO que és emprenedoria i llavors el projecte, diguéssim, que constitueix l'assignatura, no? Perquè és on tenia cabuda, diguéssim. Llavors, al llarg d'aquesta assignatura, al llarg de tot el curs, no hi ha cap més contingut que el projecte d'engegar una cooperativa. Però tu fas unes classes introductòries sobre què és una cooperativa, sobre qüestions econòmiques... Sí, jo els guio molt, clar, amb coses molt pràctiques, doncs des de conceptes teòrics de cooperatives, de què són els estatuts, com funciona una cooperativa, coses molt... deia molt pràctiques, les pràctiques serien més aviat com fer servir l'Excel per la comptabilitat, però en realitat és una part mínima de les classes, aquesta part, perquè la classe no té res a veure amb una assignatura tradicional. Tu arribes allà, dones aquestes petites eines, els guies, però després són ells
que ho fan tot i Tu que s'organitzen. fas de guia, llavors. Exacte, sí. L'Anna, fa 2 anys que Sí. vas fer aquest projecte de cooperatives, quan feies quart de l'ESO, ara l'Anna està fent segon de batxillerat. Ens pots explicar com va ser l'experiència i què és el que vau fer durant tot el curs? Vam fer pràcticament el que van fer ells, que és al començament repartir els càrrecs per departaments i mitjançant anàvem fent les activitats, anàvem fent actes, decidir... La diferència és que nosaltres demanàvem productes a una altra comunitat, a una altra escola, a una altra comunitat, i ells ens demanaven a nosaltres, a més de produir alguns productes que ho fèiem nosaltres mateixos. També és això que ha dit la Blanca, que el treball en si el fèiem més nosaltres i ella només estava per guiar-nos i per dir-nos què havíem de fer. I treballàveu també tota la classe Sí, junts decidíem o tots. en grups? Ho decidíem tot, entre tots. Òbviament, per exemple, la presidenta, que en el cas era jo, el tresorer feia el seu treball una mica per separat, però les decisions i tot ho feien tots junts. I era fàcil posar-se d'acord? A vegades costava una mica, però no era difícil. Com es deia la vostra cooperativa? Freedoms. Consisteixen en la lletra principal del nom de cada soci. De cada soci, de vosaltres, cadascú era un soci de la classe? Sí. Vale. Llavors, deies que era una mica diferent perquè, a més, vosaltres vau demanar a un altre centre d'una altra comunitat autònoma que us ajudés, que us produís alguns dels materials. Ens donaven un catàleg amb productes comuns de la comunitat, com a nosaltres ens va tocar València, i nosaltres fèiem el mateix, els hi donaven un catàleg amb productes comuns de Catalunya. I vosaltres Tots vau produir també per ells o no? Li vam donar un catàleg, però no. És que el projecte és estatal, el de secundària és estatal. Sí. Llavors et donen un soci a una altra comunitat autònoma i tu exportes i importes les dues coses, no? Els envies coses d'aquí i... I què va ser al final? Quin és el producte que vau produir i que després vau vendre? Vam produir arracades, pulseres, també unes capses de fusta per guardar les arracades i les pulseres, i ara no me'n recordo què més. Vau obtenir molts guanys? Sí, la veritat és que sí. Recordes més o menys? El David ho té clar, que eren 200 euros. 330 euros, si no me'n recordo malament. I vau invertir també aquests diners en... Un percentatge el vam donar a una associació que el que fa, no me'n recordo el nom, però el que feia és muntar menjadors i donar beques per a escoles públiques i per a persones que no es poden pagar aquest menjador. Blanca, Alfons, què és interessant d'aquest projecte de cooperatives per fer-ho a la classe? Tu deies que tu feies de guia, que no era com una altra assignatura. És més interessant per ells, s'ho passen més bé, és un aprenentatge més significatiu, són coses del dia a dia... Per mi hi ha dues coses fonamentals. La primera és la manera de treballar, que és això que tu deies, que ho fan tot ells, llavors ho aprenen d'una manera que no té comparació, no? I que es busquen la vida, i no és tant els continguts que poden ser més o menys importants, sinó que aprenen la manera de buscar-se la vida després per el que puguin necessitar, no? I l'altra cosa és el que deia l'Alfons de l'educació en valors, perquè clar, aquesta assignatura d'emprenedoria la pots fer des de molts punts de vista i clar, aprofitar per transmetre'ls diguéssim, l'esperit del cooperativisme i de l'economia social, doncs trobo que és una oportunitat. I també el tema de l'emprenedoria, perquè ara està molt de moda, no? Això de que els nois també han d'aprendre a ser emprenedors. Sí, aprenen sobretot com funciona el món laboral també de les empreses i aquest esperit d'aprendre habilitats comunicatives, de cooperació, de lideratge, de curiositat, d'iniciativa. A més, vosaltres també vau col·laborar amb l'escola Serra i Abella, no? Perquè l'escola de disseny Serra i Abella, no sé si a secundària és el mateix. Sí que hi ha instituts que ho fan, però nosaltres no ho vam poder fer. Però vosaltres sí, venen uns nois d'aquesta escola de disseny, que també està de l'Hospitalet, i llavors vosaltres els hi vau explicar què volíeu i ells us van fer el logo, com va anar la cosa? No, ells ens van donar unes idees, que era fer-ho rodó, quadrat, colors, que destaquessin una mica, i ens van donar uns fulls i nosaltres vam fer servir la imaginació i
i el que va sortir. Va ser aquella bola del món de colors, no? Després ells el que van fer és digitalitzar-ho, diguéssim. En lloc de passar-ho a l'escola Serrella Vella, vols dir? En lloc de tenir el logo en forma de dibuix, de tenir-ho en forma ja de logo informàtic o digital. Vosaltres no sabíeu que hi havia una escola de disseny a l'Hospitalet? Que també us ha servit per això, no? Per conèixer. Què és el que us ha agradat d'aquest projecte? Què penseu que heu après d'aquest projecte de cooperatives? David? Jo crec que el que més hem après ha sigut a posar-nos tots d'acord, a veure els punts de vista de cada persona i entendre'ls, i sobretot a cooperar. I tu, Judit? Jo trobo que el que ha dit el David, vam aprendre a respectar-nos entre tots, que si una persona parlava l'escoltaves i també pensaves en el que deia, i sobretot cooperar, va ser molt. I penseu que és una forma més interessant o més divertida d'aprendre que una classe... Abans parlàvem amb la Judit. Judit, què és el que menys t'agrada? Diu, el català. Que tanquin les orelles els profes de català de la Judit, que queda entre la Judit i jo. És més interessant aprendre d'aquesta forma? Sí, perquè ho fas amb els teus companys i a mi em va agradar més perquè vaig aprendre molts valors, sobretot, i mates, perquè em costaven una mica, i no sé, trobo que és més guai fer això que no classe. Classe ordinària, no? Sí. I tu, David? Jo crec que això és molt millor, perquè a més sembla que aprenem més perquè li posem més ganes. A tu t'agraden les matemàtiques, oi, David? Sí. Se't donen bé, oi? I suposo que ho vas poder demostrar sent tresorer, no? Vaig intentar demostrar-ho. L'Anna, a més, ara fa batxillerat i està fent un treball de recerca de cooperatives. Sí, del cooperativisme. De cooperativisme. Va sorgir la idea després de fer tot aquest projecte a quart? La veritat és que sí, perquè em va agradar molt el projecte, em vaig posar molt esforç en el projecte i em va quedar com un sentiment per les cooperatives, no sé per què, però em va agradar bastant i per això vaig decidir aprofundir més en el tema de les cooperatives. Perquè quines són les característiques? Portem molta estona parlant de cooperatives i això, però quina és la característica principal d'una cooperativa? La principal característica entre una cooperativa i una altra empresa és com es prenen les decisions. En una cooperativa tots prenen les decisions en una assemblea i en una empresa normal les pren el cap de l'empresa. I suposo que també els guanys, la forma de repartir guanys també és diferent, no? També, en una cooperativa es reparteix per al treball que fa cadascú i en una empresa normal pel capital que es posi al començament. Com portes el treball de recerca? Bé, l'he de posar més esforç, però bé. Ja estàs a punt ja de lliurar-lo i de fer la presentació? Ja queda poquet, no, llavors? Sí. Com porteu vosaltres aquest curs, les cooperatives? Perquè tant l'Anna com el David com la Judit ho van fer, ells el curs passat i l'Anna fa 2 anys. Però aquest any tant la Blanca com l'Alfons continueu fent el projecte de cooperatives. Alfons, com ho portes? Hem començat ara fa poc i de moment han estat escollint el nom que els agradaria tenir. I el logo? Heu dissenyat ja el logo? La setmana que ve o l'altra venen un altre cop els alumnes del Serralla Velles a ajudar-nos amb el disseny. Els teus exalumnes estaven molt contents d'haver fet cooperativa. A tu també t'agrada o et dona més mals de caps que... Em va agradar molt i com a profe és una satisfacció personal molt gran. A més vaig tenir un grup molt bo i vam gaudir-ho tots molt, crec. Blanca, com ho portes tu, això de ser professora que guia i no professora que ensenya una matèria? Bueno, també és una altra forma d'ensenyar una matèria. Sí, no, és molt agraït, perquè tots, alumnes i tu també, dones molt més que potser una assignatura normal, no? Perquè te'n vas a casa i no tanques mai. Teníem, per exemple, un grup de WhatsApp i era, bueno, això, l'altre, però entre ells i tu també, i acabes fent transferències al teu compte corrent, o sigui, t'involucres molt, no? Perquè al final és veritat que és cooperativa, i que toqueu diners i que després al final què passa amb aquesta cooperativa? Quan acaba el curs? Es dissol, no? Perquè és part del projecte. És a dir, també heu de fer l'acte de dissoldre la cooperativa.
Sí, bueno, el que passa que acaba al final del curs i a vegades queda tot una mica a mitges, però sí, es fa això, després es retornen els diners que havien invertit i amb el que queda es proposa de fer una sortida, ho organitzen ells, es busquen una sortida per fer i ja està, i amb això s'acaba. I el mercat és el punt i final, després, abans de dissoldre, el mercat és el lloc on van a vendre aquests productes. A part de fer la cooperativa, també forma part d'aquest aprenentatge, d'ensenyar a vendre i a parlar amb gent que ve a comprar-te els teus productes? Clar, també es treballen les habilitats comunicatives amb ells, sobretot la manera de gestionar que al costat estiguin venent i nosaltres no, o que nosaltres sí i els altres no, o de com fer per atreure l'atenció de les persones. Com ho fèieu, això, Judit i David? Bueno, ens vam preparar i vam començar a parlar amb la gent que passava i uns compraven, uns altres s'anaven i va estar molt bé. Bueno, però ja veig que els guanys van estar bé, llavors? Sí, va estar bé. Doncs Anna, Blanca, Alfons, Judit i David, moltes gràcies per acompanyar-nos avui i per explicar-nos totes aquestes coses de les cooperatives i tot el que heu après amb aquest programa. I ara us deixem amb una petita pausa. Fins ara.